¿Te vas a casar? ¿Tienes un compromiso? ¿Una boda? ¿Una comunión? ¿Y necesitas un fotógrafo o alguien que filme ese maravilloso día? Pues no lo dudes, ponte en contacto con Josep García en el teléfono 628-200-982 y tu día, el mejor día de tu vida, quedará fotografiado y quedará impreso para siempre en vídeo. 628-200-982, especialistas en reportajes de boda, bautizos, comuniones y eventos sociales. Cubrimos cualquier tipo de evento, con vídeo y con fotografía. 628-200-982. Alégrame el día. Bona tarda a una nova edició de Alégrame el dia. I avui, en aquesta tarda de dimarts, avui parlarem de l'Ingmar Bergman. Ingmar Bergman, que ha estat un dels millors directors de cinema del segle XX. Suec de naixement, compaginava la seva activitat cinematogràfica amb la teatral. Bé, això no és del tot correcte. Doncs haurien de formular-ho a l'inrevés. Compaginava la seva activitat teatral amb el cinema. Va néixer a Uppsala el 14 de juliol de l'any 1918. Fill de l'Erik Bergman, un pastor protestant, i la Karin Åkerblom, una burgesa benestant amb estudis d'infermera. La seva infància va transcórrer sota la influència de la religió luterana, molt estricta i amb encàstigs recurrents, tant de caràcter físic com psicològic. I entre conceptes com pecat, perdó, càstig, confessió, misericòrdia, aquest fet es reflectirà en els seus films. La relació amb la seva mare no era gaire materna, doncs ell cercava la proximitat física, abraçades i altres mostres d'estima filial, i es trobava amb el rebuig seguint els consells d'un pediatre. En la seva infantesa va conviure amb la gelosia envers els seus germans, als quals els va desitjar l'amor i inclús una vegada, segons explica les seves memòries, va planificar amb el seu germà l'assassinat de la seva germana. Un Nadal va caure un aparell de projeccions a les seves mans. Va caure en les del seu germà i ell li va canviar la seva col·lecció de soldats per aconseguir aquest aparell. Es va llicenciar en Lletres i Història de l'Art. A la Segona Guerra Mundial va iniciar la seva carrera teatral com a ajudant de direcció en el Teatre Reial d'Estocolm. Haig de dir que no parlarem de la seva cinematografia en ordre cronològic. El seu contacte amb el cinema va començar al 1941. El primer guió que el van acceptar va ser Tortura, que va dirigir Alf Sjöberg, un director suec important de l'època i produïda per Victor Sjöström, que és considerat el millor director suec, un gran del cinema mut, que, degut als seus fills, va ser reclamat per Hollywood, on va fer una de les grans obres mestres del cinema mut americà, El vent, amb la Lillian Gish, un western on el protagonista és el vent i els efectes psicològics que causen la protagonista. Tortura va obtenir un gran èxit internacional, la qual cosa va permetre que Bergman comencés a dirigir. D'aquesta primera etapa, un dels films més destacables és Un estiu amb la Mònica, de l'any 1953. Abans de parlar d'Un estiu amb la Mònica, hem de dir que, segons ell comenta, en un documental que li van fer per la televisió, doncs, una de les primeres vegades que va dirigir un film
doncs tothom estava una mica d'ungles amb ell. Perquè, no perquè no sabés dirigir, sinó perquè no sabia com dirigir-se a les persones. Era una mica, es dirigia una mica d'una manera esquerpa, es veu. I el responsable de l'estudi de l'època, que va ser el Víctor Sjöström, doncs un dia se li va plantar a l'entrada i va mantenir una petita conversa amb ell, doncs parlant de, bueno, de que la gent estava una mica empipada amb ell i de que potser havia de canviar una mica la manera de dirigir, una mica la manera de parlar-ne amb la gent i tot això. Continuem amb Un estiu amb la Mònica. Aquesta obra, Un estiu amb la Mònica, té com a escenari la Suècia d'abans del gran ressorgiment econòmic dels 60. És una història d'amor i desamor entre una noia de classe treballadora que fuig de casa seva i un noi també de classe treballadora, tots dos adolescents. El film està fotografiat per en Sven Nykvist, el director de fotografia habitual d'en Bergman. Aquesta pel·lícula, que aconseguí un gran èxit internacional, demostra el gran coneixement i domini de la cinematografia d'en Bergman. És un film que es podria catalogar de neorealista. Dos Bergman demostra conèixer aquest moviment, que no en té necessitat de seguir. Doncs Suècia no va patir una gran destrucció durant la Segona Guerra Mundial, com si va ser el cas d'Itàlia, que abraçà el neorealisme perquè no té més remei. Els seus estudis estaven destruïts. De fet, una bona part de la pel·lícula està rodada en decorats. Inclús l'exterior d'alguns carrers són decorats, molt curosos per facilitar els enquadraments de càmera, molt estudiats. Per altra banda, continuem parlant d'Un estiu amb la Mònica, té molt interioritzada la manera de fer cinema en l'Alemanya de la dècada dels 20 i dels 30 i, naturalment, les lliçons de la Leni Riefenstahl per filmar el cos humà en relació amb el paisatge. Pot ser degut a que Suècia tenia una relació amistosa amb la cultura alemanya del moment. No és aliè, això és un pensament meu, al tractament que fa de les dones en les seves històries el Howard Hawks, on les dones prenen, en molts casos, la iniciativa davant el del mascle, cosa que es pot veure en l'escena del bar, on la noia aborda el noi, o en l'escena de violència, on la participació de la noia és fonamental per al seu desenllaç. També domina el recurs del melodrama, parlant visualment, i de l'expressionisme. La història de la noia podria ser la d'una dona, la d'una femme fatal, tipus Amaneixa, d'en Mirnó, però amb una connotació. És una adolescent perduda que aspira a un món fora del seu abast. Per altra banda, Bergman presenta els abusos que la noia rep en la feina, de tipus sexual, abusos als que la noia no fa front com ho fan les vampireses del cinema. El film planteja coses noves entorn del món femení, atrapat per les convencions socials. De fet, és un drama en què la noia queda atrapada, en queda embarassada i no vol assumir tot el que li ve a sobre. I és el pare el que assumeix, sense ràbia, el fi de la relació i la paternitat. Aquesta línia de pensament és nova en la societat europea del moment. Hi ha una escena en el film en què molts crítics destaquen que és la primera vegada que una actriu, actor, mira a la càmera i que ha influenciat molt el cinema posterior, sobretot els cineastes de la Nouvelle Vague. No nego la influència, però menys que els crítics facin referència que aquesta mirada a la càmera té un significat nou, no és la primera vegada en què es fa. Ja es feia en Assalt i robatori d'un tren del 1903, a l'Escarfàs, la dels anys 30, o a la mateixa Murieron en les botes posades. En totes dues pel·lícules, els actors parlen directament a la càmera, trencant el que es denomina la quarta paret. Com és habitual en el programa, escoltem un fragment d'Un estiu amb la Mònica. Thank you.
imprevista arriva. Den jävla grabben någonstans. Ja, han har försvunnit igen, men han ska få veta av att han lever när han kommer. Skicka in honom med en bunt fakturor när han kommer. Ja, ska vi göra. Det är fan vad stan är snygg i alla fall. Så är det Lindevall. Jaha, jag får ta det då. Jaså? Jaha. Jag ska ge dig förfölja. Din uppskiftiga vanröv. Acabarem explicant dues històries sobre el fil. Xafarderies. Harriet Anderson, la protagonista, fou la causa del trencament del tercer matrimoni del Bergman. De fet, Bergman confessaria que en el rodatge del fil es respirava sexualitat. Aquesta pel·lícula va ser la primera que el Woody Allen va veure d'en Bergman i va anar, segons explica ell, en Woody Allen, perquè en sortia una noia, la Harriet, nua. No, no és el primer fil en què surt una dona nua. Hem d'explicar que els primers països en què Bergman va despertar interès va ser a l'Argentina i després al Brasil, encara que el mèrit s'ho va emportar la Nouvelle Vague. Els francesos ja se sap que moltes vegades es porten el mèrit sense fer ni brot. El reconeixement internacional en els circuits de cinema europeu i nord-americà va arribar amb Somriures d'una nit d'estiu, una comèdia. No és una comèdia habitual, no habitual per al públic de l'època. És una trama d'època que segueix les convencions de la comèdia d'enredo o vodevil, amb una clara inspiració shakespeariana on les dones són les que s'ho maneguen tot i amb els típics personatges d'aquestes situacions, l'home adult, els joves enamorats, el banyut, el gelós, les dones pícares que tramen els seus plans, els criats alegres d'aquest tipus de drama, el mestre o mestressa de cerimònies que actua com una espècie d'esperit benefactor. Però passat pel sedàs del món d'en Bergman, per a un públic actual i per a una societat europea que està en trànsit en el que a relacions de parella es refereix. Després va venir el Setè Segell, que va triomfar a nivell internacional. Aquí a Espanya es va comentar molt a la Setmana del Cinema de Valladolid, que en aquell temps era de cinema religiós i valors humans. Això va provocar, en aquest país, molta confusió entorn del director, doncs es va començar a dir que si era un director catòlic i que creia en Déu. Re més lluny de la realitat, ni catòlic ni creient. Abans de continuar, us deixo un fragment del Setè Segell. Fisken död, det svarte hukar på stranden. Ormen flaxar i himmelens höjd. Oho, oho! Jungfrun är blek, men musen nöjd. Det svarte ränder på stranden.
ner i trädet och gal. Vägen är bred men porten är smal. Den svarte dansar på stranden. Hönan jamar i mörkaste sjö. Men fisken död, den svarte hukar på stranden. Ormen flaxar i himmelens höjd. Jungfrun är blek, men musen nöjd. Den svarte ränner på stranden. Suckan värper den så. Står. Den svarte stannar, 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 stannar på stranden. El film és emblemàtic. En aquest, Bergman ens parla de la seva por a la mort, por que li va acompanyar bona part de la seva vida. Hem de dir que per arribar a comprendre els fills d'en Bergman, si és que els podem comprendre en tota la seva totalitat, hem de furgar en la seva vida, doncs d'una manera o una altra, en els seus fills ens parla de la seva vida. En aquest fil en concret ens parla de la por a la mort i de les qüestions que es planteja entorn de Déu i del que hi ha després de la mort, en la veu d'un cavaller que torna de les creuades i ha vist el que és la vida i la violència de la vida. Hi ha una vida somniada, que és la que ens planteja el poder, i una vida real, lluny de la vida somniada per les promeses del poder manifestat a través de l'art. Tot el fil es planteja en una partida d'escacs entre la mort i un cavaller que torna de les creuades, embaucat per un frare descregut, lladre i violador de dones. El cavaller aspira a tenir coneixement i a trobar un sentit a la vida. El que comença com una partida d'escacs particular per guanyar temps i adquirir el coneixement que demana, ens transforma en un acte d'amor per salvar a una jove parella de còmics que tenen el futur, un nadó en les seves mans. És un film molt simbòlic, molt ben construït, molt elaborat, amb una edat mitjana molt allunyada dels estereotips del cinema de Hollywood i amb molt humor. El film és una lliçó del coneixement i domini que l'artista té de l'art en general i de la dramatúrgia en particular. Tot i estar allunyat dels estereotips de Hollywood en quant a recreació de l'ambient, no ens planteja un fil realista. És una visió de l'edat mitjana molt estilitzada, convenient als interessos de l'artista per parlar-nos d'allò que ell vol, la mort, el sentit o no sentit de la vida, l'egoisme, l'amistat, l'esperança. És un fil ple de simbolismes i al mateix temps és molt clar en els seus plantejaments, una posada en escena molt treballada per trobar la senzillesa i arribar a l'espectador sense complicacions. A Maduixes salvatges, Bergman va poder dirigir al Victor Sjöström, un dels millors directors, com ja han dit, suecs de la història. En ella feia el paper d'un vell professor i metge que rebia un homenatge i decidia anar-hi en cotxe, en lloc de fer un avió, com ho fa la dona que cuida de la seva casa i en la que té una relació molt particular que recorda la que en diverses comèdies, tant de teatre com de Lars Lubitsch, els majordoms tenien en la persona que servien, una herència de les relacions d'amo-esclau del teatre d'en Plaute, l'autor romà. Això és una apreciació meva. Com comença a ser habitual en la producció d'en Bergman, el film es planteja d'una manera clàssica noves visions sobre les relacions humanes i les relacions homes-dones. Bergman continua mostrant un coneixement i un domini de la narrativa cinematogràfica clàssica, entenent com a clàssica la dels mestres anteriors, sigui quina sigui la seva procedència geogràfica.
però amb la voluntat de plantejar els canvis que s'estaven produint en les relacions humanes, sobretot en la tradicional relació d'home-dona. El fil resulta molt tendre i ja podem visualitzar alguns dels recursos que farà servir al llarg de la seva obra. Recursos, situacions i arguments que comencen a conformar el seu món personal i que ens arriben fins a la seva última obra, Fanny i Alexander. Maduixes salvatges és una obra molt emotiva, amb un final molt clàssic, molt hollywoodià. De fet, tota ella es podria considerar una obra clàssica amb tocs surrealistes onírics que potser van influenciar en certa manera a Fellini. Us deixo un tall de Maduixes salvatges. Per la mateixa època, Bergman va filmar El rostre al Max von Sydow en el paper d'un hipnotitzador. En aquest film, una història que combina misteri, humor, no exenta d'una visió social del món, el director mostra com domina els recursos de l'expressionisme i del cinema fantàstic amb una acurada planificació de la fotografia i la il·luminació i el muntatge. Hi ha moments de gran tensió narrativa i d'angoixa. El rostre és un fil que podria passar per un fil de la Hammer de l'època. A continuació, un tall del rostre. El rostro. A la font de la donzella, en Bergman torna a la faula medieval per parlar de la brutalitat dels homes envers les dones. És aquesta la història d'una violació i la venjança per part dels pares de la noia. Aquí ens tornem a trobar amb una ambientació que no té res a veure amb la recreació hollywoodiana o hollywoodiense de l'època. Encara que amb una visió un ple romàntica, l'artista ens ofereix una recreació i ambientació més propera a allò que més tard ens oferirà en Pier Paolo Pasolini. En Pasolini va anar més lluny en les seves recreacions. Al final del film hi ha un fet miraculós, però d'una senzillesa i una naturalitat molt despullada d'artifici, més enllà del propi intern de la narració. El miracle, si és un miracle, queda molt orgànic dintre de la narració que ens proposa el cineasta, sense estridències ni cops d'orquestra triomfals i èpics.
En Persona trenca amb la narració tradicional i comença a experimentar amb la imatge i el so. Les dues protagonistes van ser elegides per les seves similituds. De fet, és la història d'una relació vampírica on una de les actrius parla tota l'estona i l'altra no parla gens. Actualment, tot un repte per les actrius. En un moment del film, la vampirització és tan brutal que com a públic dubtes de qui ha vampiritzat a qui, qui és Dràcula i qui és en Harker. Les dues dones volen alguna cosa de l'altra i a la seva manera envegen a l'altra dona. És un fil sense concessions envers els éssers humans. Berman demostra ser un mestre en la utilització dels símbols i en el tractament de la imatge que ha esdevingut escola per a multitud de fils posteriors, sobretot del gènere de terror. Com a curiositat direm que és la primera pel·lícula convencional que jo conegui en què surt un penis en estat d'erecció. Com hem dit, és un fil experimental i molt simbòlic. És evident que la simbologia que apareix en el fil és lliure de ser interpretada. Tot i això, molts estudiosos veuen en el fil una estilització de relacions d'en Berman amb la seva mare. En Berman, hem de dir que en un moment donat, també va donar pàbul a aquestes interpretacions crítiques, doncs en ser interrogat, el mateix reconeix que va dir que sí, que era una mica basada en la seva infantesa, en les seves memòries, en la seva relació paterno o materno-filial. Val a dir que en el documental en què Berman parla del seu cinema, ell reconeix que és una resposta que se li va acudir en aquell moment. Una resposta d'aquestes que es veu tancat, allò que es veu allà cohibit, i diu el primer que li ve a la ment per dir alguna cosa intel·ligent, no? Per vendre el producte, diguem. I ell ho reconeix en aquesta pel·lícula documental sobre la seva obra. Berman, pel·lícula darrere pel·lícula, ens mostra el seu bon saber fer cinematogràfic, de coneixements dels autors i del tractament de la imatge. Aquí ens mostra com tractar la imatge dintre de la pròpia imatge, cosa que altres autors ja havien fet, i en Berman veu d'aquesta tradició i afegeix la seva visió particular. De fet, inclús, no sé si seria forçar massa veure aquesta cinta com una reflexió sobre l'art de l'escena, de la dramatúrgia i del compromís de l'actriu envers l'obra, el públic i la societat. Estic parlant encara de Persona. En l'hora del llop, torna al cinema de terror i fantàstic, en una relació de parella en la que la dona termina per endinsar-se en l'univers de l'home, veient totes les visions irreals que turmenten l'home, un pintor, les obres del qual cobren vida, o que pinta allò que viu en la seva ment. Realitat i visió es confonen. És un fil dur per a l'espectador, doncs en Berman no fa concessions i en cap moment dona pau a l'espectador en el sentit de dir-li què és real i què producte d'una ment pertorbada. No sols això, té la gosadia de fer que els seus personatges parlin directament a l'espectador. És un relat de terror psicològic modèlic, avançat al seu temps i que serà inspiració per a cineastes posteriors, alguns de tall comercial i altres molt personals. A continuació, un tall de L'hora del llop. Kan de flytta stolen där? Kan du sänka lite grann? Ja. Har du varit nere han? Ja, nu blir det. Ja, men det vet Ulla. Ja, det känns inte att det kan. Du, det är inte färdigt ännu. Utan det har inte varit här på
Nej, men jag tror det är så. Tystar upp! Tagning! Kamera! Börja! El silenci. El silenci. Curiós títol per a referir-se a una obra en la que es parlen diverses llengües, entre elles el castellà. Doncs l'acció succeeix a un hotel on s'allotgen diverses persones, entre elles una companyia de nans espanyols. Parla de la relació entre dues germanes i de com aquestes afecten a la seva sexualitat. No és la primera vegada que en Bergman parla de sexualitat obertament. De fet, a Persona hi ha una conversa, bé, més que una conversa, és un monòleg, ja que, com hem dit, una de les actrius parla tota l'estona i l'altra no, en la que una de les actrius parla obertament i sense cap mena de censura de com ha mantingut una relació sexual amb un noi. En el film no sols es parla de sexe, també es mostra la sexualitat com a part important de la persona. Ara estem parlant del silenci. La sexualitat amb el propi cos, la masturbació, la sexualitat en interacció amb altres cossos i la sexualitat com a exercici de voyeurisme. De fet, fa un exercici de metaespectacle visual, teatre i pintura. I penso que igual que en l'Hora del Llop hi ha una influència de la pintura espanyola, concretament dels gravats d'en Goya, aquí també veig una influència de la pintura i cultura espanyola en la figura d'aquests nans i la fascinació dels pintors espanyols i cineastes per personatges i temes aliens a l'oficialitat, com són els nans o les temàtiques macabres, presents en pintors com Velázquez o cineastes com Buñuel. Incideixo en que Bergman és un profund coneixedor del llenguatge cinematogràfic i de les tendències cinematogràfiques i dels grans mestres de la cinematografia. A Sonata de Otoño, Sonata de Tardor, l'Ingmar Bergman continua explorant les complicades relacions familiars i entre dones i de les dones envers els homes. És un film que avui diríem clàssic. Anem per pams. És dels més clàssics d'en Bergman, si considerem clàssic com a normal, dintre de la norma que marca Hollywood i de les noves tendències cinematogràfiques que Hollywood adapta. És clàssic en quant a que en aquests moments ja estem acostumats a la manera de fer cinema de Bergman i el comencem a veure com normal i com a marca d'autor. És clàssic en quant a què va inspirar la manera de treballar d'alguns cineastes, nomenaran en Woody Allen. És clàssic en quan va tenir certa influència. Aquesta última observació que faig no vol dir que films anteriors d'en Bergman no hagin tingut influència. I faré una última observació. És clàssic en quan que és un film imprescindible avui en dia. Això no vol dir que altres fills d'en Bergman no siguin d'imprescindibles. Abans anem amb un fragment de Sonata de Tardor. Vi åkte nu i 30 år. Oh, vilket fint gammalt instrument. Vilken fin klang och nystämt. Nu är jag verkligen lycklig. Jag oroade mig i onödan. Men vad menar du, mamma? Vad tror du, min flicka? Förstår du inte att det kändes oroligt att träffa dig efter så många år? Ja, igår morse höll jag på att ringa återbud om du vill veta. Nej, inget saker, tack. Ja, det här konstiga kaffet är verkligen inte roligt. Men vad ska man göra när man inte sover? Jag ser att du håller på med Chopin-preludierna. Vill du inte spela något för mig? Nej, inte nu, mamma. Du,
Eva, var inte barnslig. Du bereder mig en stor glädje om du vill spela för mig. Eva lilla, du sa ju senast i förrgår att du hoppades att din mamma skulle vilja lyssna på dig. Jag är ju inte... Jag menar inte bara fuskalt eller så tekniskt. Jag har inte ens blivit mamma att lära fingersättningen på det här preludiet. Skulle jag inte få till. Ja, älskling, nu har vi hört nog med ursäkten. Sätt igång bara. Det är allt vad du säger. Nej, jag blev bara så rörd. Tyckte du om det? Jag tyckte om dig. Förstår inte vad du menar. Kan du inte spela någonting annat nu när vi har det så skönt? Nej, jag vill veta vad jag gjorde för fel. Du gjorde inga fel. Men du tyckte tydligen inte om mitt sätt att spela just det här preludiet. Men var och en måste ju ha sin uppfattning. Ja, just det. Jag vill veta din. Men du är ju ond redan. Nej, jag är ledsen därför att du tydligen inte tycker det är mödan värd att tala om för mig hur du själv ser på just det här preludiet. Nåja, om du absolut vill. Vi bortser alltså från det rent tekniska, som inte var så tokigt. Trots att du gott kunde ha intresserat dig en smula mer för Courtauds fingersättningar eftersom det ger en viss hjälp för tolkningen. Men för all del, nu ska vi bara tala om uppfattningen. Chopin var känslostark, Eva, men inte känslosam. Det är en avgrund mellan känsla och sentimentalitet. Preludiet du spelar talar om återhållen smärta, inte om drömmerier. Du måste vara lugn, klar och kärv. Ser du här, bara de första takterna. Det gör ont, men han visar det inte. Sen en kort lindring. Men den förflyktigas nästan genast. Och så är plågan densamma. Inte större och inte mindre. Behärskningen är hela tiden total. Chopin var stolt, sarkastisk, hetsig, plågad och mycket manlig. Han var alltså ingen känslosam kärring. Det här andra preludiet måste spelas nästan fult. Det får aldrig bli insmickrande. Det ska låta fel, mödosamt eller framgångsrikt genomkämpat. Så här alltså. Här ska du se.
förstår. Bli inte ledsen på mig, Eva. Varför ska jag bli ledsen? Tvärtom. I 45 år har jag hållit på med det här ohyggliga preludierna. Det finns fortfarande en massa hemligheter. Sånt jag inte förstår. Haig d'introduir una influència que no he mencionat fins ara, o dues, en Brecht i en Pirandello. Recordem que en Bertolt Brecht i Pirandello, el personatge i l'actor, són dos individualitats independents. Que una cosa és l'actor que ha d'interpretar el personatge i altra és el personatge. En aquest context, Brecht para l'obra i es dirigeix directament al públic. L'actor parla amb el públic, igual que els actors fan en alguns films d'en Bergman. Pirandello fa que els seus personatges reclamin la seva individualitat i expressar la seva vida veritable enfront de la farsa que presenten els actors. Un home de teatre com Bergman no crec que fos impermeable a això i crec que ho reflecteix cinematogràficament en pantalla. Sonata de tardor, crits i xiuxueix, gritos i susurros, xiuxueix, en costa de pronunciar-ho, de la vida de les titelles, són alguns dels films que el cineasta farà en color. El seu plantejament en el color és molt teatral i tracta el color com ho fan molts cineastes, no d'una manera realista, més aviat simbòlica i amb una paleta de colors calents, uniformes i saturats. Crits i xiuxueix ens torna a parlar de la família, en aquest cas de tres germanes. De fet, es podria dir que és una revisitació del silenci amb menys personatges, més estilitzat i una mica més intimista, on l'exterior no influeix en les cuites entre les germanes, que poden arribar a ser d'una violència latent brutal. L'elecció del roig com a color dominant en l'escena no és casual. A part de que estèticament està bé, és el color de l'ànima per en Bergman. I crits i xiuxueix, gritos i susurros, és un fil sobre l'ànima d'aquestes persones encadenades pels seus llaços invisibles i dolorosos que han estat construïts al llarg de la seva vida. Com en un mirall, un fil del que hem de parlar, doncs va estar premiat amb l'Òscar, un dels seus fils oscaritzats, i l'altre va ser El manantial de la doncella, i Fanny Alexander, del que parlarem després. Com en un mirall, és un fil d'un classicisme molt clàssic, més clàssic que els clàssics, amb una estudiada planificació, uns moviments de càmera molt curosos, un decorat molt ben estudiat que estilitza els plans i els ordena i dona un espai a cada personatge, tot ressaltant la seva solitud en l'amor, en el sexe, en el compromís amb la família i en la salut mental. Separa perfectament els espais i l'exterior de l'interior. L'interior és com si fos el cau on els personatges senten la seguretat o la claustrofòbia envers el món extern, que és com una intrusió en la vida dels personatges. Els fenòmens atmosfèrics són com una espècie de metàfora de les passions dels personatges i dels seus desitjos més foscos, segons la moral religiosa, una metàfora que és un cliché cinematogràfic dels més típics i no ho dic en sentit pejoratiu. De la vida de les titelles és un curiós film noir sobre un assassí de prostitutes, una bona incursió en el gènere. La paleta de Fanny Alexander, com que hem parlat de color, i Fanny Alexander és un film en color, doncs comencem a parlar de la paleta de Fanny Alexander. El seu testament cinematogràfic, encara que ve a fer alguna altra cosa, és més freda. Però anem per pans. El Nadal, el teatre, la família... Els amics de la família tenen un tractament càlid. La casa del reverent té un tractament fred. En quant a paleta de colors...
el film o la sèrie, ja que recordem que es va estrenar a cinemes, però que també va ser estrenat per la televisió. I en la televisió podem gaudir de tota la seva durada i podem gaudir de com en Berman disfrutava amb les imatges i disfrutava amb la parsimònia d'explicar una història. Com deien, el film o la sèrie és altament clàssic. Avui en dia seria difícil que alguna plataforma o productora acceptés un film d'aquestes característiques o una sèrie. De fet, puntualitzo, l'obra d'en Berman és molt clàssica, per molt innovadora i transgressora que sigui en molts moments. És molt, molt clàssica. Doncs, en ella, sempre en Berman ha vessat tot el coneixement i tota la passió cinematogràfica que té a sobre. Però estem parlant d'en Fanny i Alexander. Per començar, les escenes que es filmen a la pel·lícula, les escenes que l'espectador contempla, són llarguíssimes i els plans també. Això permet que l'actor interpreti i transmeti i l'espectador reposi, però no un repòs sense res a dir, o sigui, un repòs, sabem que hi ha dos tipus de repòs, un repòs actiu i un repòs passiu. No és un repòs passiu, no, és un repòs actiu, perquè l'espectador té l'opció de mirar, de pensar, de veure què diuen els personatges, de com es rebaten, de veure qui té raó, de amb qui està l'espectador. Estem parlant de que les escenes són llarguíssimes i els plans també. Avui en dia, en què el criteri de molts directors i editors és que el film no es faci avorrit a l'hora de canviar d'un pla a l'altre, un film com Fanny i Alexander seria del tot inacceptable. Per què? Perquè avui en dia, com ja hem dit, el criteri per canviar de pla no és un criteri cinematogràfic o de fer comprendre la història, o de fer que la història avanci, o de fer expressar-se als personatges. No, és un criteri per no avorrir, que és el pitjor dels criteris. Per això tenim tantes obres que avui en dia, tal com es veuen, s'obliden, perquè no valen res. La gran diferència entre Fanny i Alexander i la majoria dels productes d'avui en dia, en què els productes d'avui els oblides a l'instant, amb aquesta planificació idiota, perquè no té un altre nom. Planificació per no avorrir és una planificació idiota, una planificació que no pensa en l'obra. I Fanny i Alexander hipnotitza. Tu et seus a la butaca i l'obra, el fil, la sèrie t'hipnotitza. No pots apartar els ulls de la pantalla perquè t'atrau el que estàs veient, perquè veus que darrere d'allò hi ha una persona que té alguna cosa que explicar, cosa que no transmeten la majoria d'obres d'avui en dia. O moltes obres d'avui en dia. Berman juga amb plans molt llargs i amb la profunditat de camp. I fa tal com feien els grans cineastes, com Ford, Wheeler, Hawks, Emberlanga, i deixa que l'actor comuniqui i expressi, deixa treballar l'actor. Però és que també deixa llibertat perquè l'espectador, empapat d'imatge, miri on vulgui mirar. Encara que quan composes una imatge sempre hi ha una part principal, una part més secundària, tal, però si la imatge està ja quieta en pantalla i no n'hi ha aquests moviments de càmera repentins i a tota l'hora moviments i moviments i vinga més moviments de càmera, si la imatge està quieta a pantalla,
l'espectador té llibertat per mirar on vulgui. Hi ha un moment en què l'espectador o la mirada de l'espectador pot ser diferent de la mirada del cineasta. És el que jo dic i el que s'anomenava fa temps muntatge invisible o muntatge democràtic o mirada democràtica, que és el que practicaven els grans directors dels anys 30 i 40, ja han parlat Ford, Wheeler, Hawks, en Berlanga, un director d'aquí, també practica aquesta mirada democràtica. Ja dic que tot això que estic dient són opinions i percepcions meves. I es basen en una cosa, en que Bergman és un gran coneixedor del cinema, com demostra pel·lícula darrere pel·lícula. I és un senyor que ha vist molt cinema. El que hagi vist molt cinema no vol dir que el copi. Agafa del cinema allò que li pot venir bé per la seva pel·lícula, per explicar el que ell vol explicar i per fer la pel·lícula que ell vol fer. No és el mateix tenir grans coneixements i aplicar-los que fer còpia i pega. No és el mateix. En Bergman, igual que els grans cineastes, no feien un còpia i pega, sinó que els coneixements que tenen els grans els apliquen a l'hora de fer el seu producte, la seva obra, i fan una obra molt personal aplicant tot lo après dels més grans. És per això que m'atreveixo a parlar, i sempre sota la meva percepció i la meva opinió, de que l'obra de Bergman transpua el coneixement dels grans clàssics, no solament de Hollywood, que fa molt cinema de Hollywood, encara que no ho sembli, sinó dels grans clàssics alemans, russos, francesos, dels grans cineastes, en definitiva. I, naturalment, mirarem un fragment, escoltarem un fragment del Fanny i l'Alexander. Bé, amics, el temps està acabant i per concloure solament dir que podria parlar molt de la modernitat,
del tractament innovador, de la ruptura, de la renovació del llenguatge que suposa el cinema d'en Bergman. Però sols diré que tot allò que Bergman fa és parlar dels grans temes de la humanitat: la mort, la transcendència i les relacions humanes, i sobretot la família, que és, en definitiva, d'allò que parlen els més grans. Adeu, que passeu una bona setmana, que tingueu una bona tarda i sobretot no falteu a la propera cita de Alégrame el dia amb Josep García, un servidor. Alégrame el